Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. Sant Andreu de la Barca ha obert els dos col·legis electorals pel procés participatiu d'avui diumenge 9 de novembre sense cap tipus de problema. L'IES El Palau i l'IES Montserrat Roig són els dos centres educatius on els ciutadans de Sant Andreu de la Barca poden exercir el seu dret a participar en el procés sobre el futur polític de Catalunya. Dels primers en votar, si no el primer de Sant Andreu, ha sigut l'Alan Miquel. Soc membre d'una, jo suposo que majoria, que vol independència. I crec que és una cosa que s'hauria de fer i tant se fa si és el primer com si és l'últim. L'important és votar i participar. El procés de consulta ha estat obert a diferents col·lectius de ciutadans. Jo, mi país, mi família, tot aquí. Però jo quiero votar català. A les portes dels instituts s'han col·locat carpes que recollien signatures per la denúncia ciutadana que es presentarà davant de les Nacions Unides, el Parlament Europeu, la Comissió Europea, el Consell d'Europa i l'OSCE. Mireu, aquí fora estem fent una denúncia de ciutadans davant de les Nacions Unides i això per denunciar l'abús de poder del govern espanyol. Si algú vol signar, pot signar. Sí, sí. L'afluència de ciutadans als col·legis electorals ja des de primera hora es veia que seria un degoteig continu. A dia d'avui, sens dubte, pels ciutadans que estan anant a votar, és un dia que volen guardar, no només en la memòria. Home, a mi, un dia molt especial. Per veure si podem canviar una miqueta a Catalunya, una miqueta a la resta d'Espanya, perquè ja estan acribillant per tot arreu. Per al meu futur, per un futur millor, un país millor, i res del que ens estan prometent aquesta gent cada dia per televisió. Per mi, un dia per la independència i el futur de Catalunya. Bueno, jo vinc a votar perquè és un dret i vull expressar la meva opinió, res més. Doncs el dia 9 de novembre per mi significa un dia de reivindicació nacional, poder votar pel meu país, poder ser lliure. Un sí, sí, com una catedral, senyor, i m'he quedat més a gust que res. Com una casa. Sinó que el volen immortalitzar. Amb discreció, agents de Mossos d'Esquadra vigilaven que tot transcorregués amb normalitat davant la porta de l'IES Montserrat Roig. L'únic petit incident destacable ha estat quan una ciutadana ha volgut fer una foto als agents i aquests li han requerit que esborrés la fotografia. I res, quan he sortit he vist dos Mossos d'Esquadra aquí amb un cotxe de camuflat sense... Sí. I m'ha fet gràcia i dic, bueno, doncs he fet una foto també ja, doncs res, ha vingut la noia i m'ha dit si podia esborrar la foto. Jo li dic que no ho entenia, perquè bueno, estava fent una mica, li he explicat el mateix que tu. I m'ha dit que m'agradaria pues, que l'avorrés perquè estaria més tranquil·la, perquè no sé què, perquè no vol que jo tingués foto d'elles, que és com si jo tinc... Si ella fes una foto, m'he dit, bueno, pues fes-me una foto, jo no tinc problema, a veure. I m'ha dit que, bueno, gat així que li borrés la foto, li borrat i ja està. A hores d'ara, a les 11 del matí, la jornada continua amb un to reivindicatiu i sense problemes a Sant Andreu de la Barca.